I en bàsquet, derrota del Palma d'Europa per 80-87 contra un dels favorits, a 700 a CB, com és l'Orense. Els gallets varen dominar el partit des del principi fins en el final, gràcies al gran encert en el tir exterior. Salva Arco, amb 25 punts i un 5 de 7 en els triples, va comandar l'atac. Visitants, els mallorquins varen plantar cara amb una actuació destacada dels seus dos bases, Sergio Llorente i John Di Bartolomeo, amb 16 i 15 punts, respectivament, quan falten 3 jornades per acabar la lliga regular. L'equip d'Àngel Cepeda encara no ha tancat la classificació per play-off. Ara és octau, amb 13 victòries i 12 derrotes. Bueno, yo creo que no se va a escapar, pero tenemos 3 partidos. Yo no sé en qué dinámica están el resto de equipos que están peleando con nosotros, pero a mí lo que me importa es cómo estamos nosotros, y nosotros tenemos que ganar y asegurar esa clasificación antes de pensar cualquier otra cosa.